Hola, avui sóc la princesa Hola, sóc Sant Jordi. i ara us anem a explicar la meravellosa I fantàstica? i genuïna I agenda de Sant Jordi? vet aquí una vegada una feliç contrada, on tota la gent vivia alegrement. Però un dia va arribar, sense ni tan sols avisar, un drac perillós, verd, gran i fastigós. Treia foc pels queixals i es va menjar tots els animals. Com seguia tenint gana, va decidir el que mana. Escriviu el vostre nom, ho ha de fer tothom. El sorteig va començar i a la princesa li va tocar. Però allí, al fons de la vall, es va sentir un cavall. Sant Jordi, molt forçut, va deixar el drac abatut. El cavaller, el drac va guanyar i la princesa va salvar. I de la sang ben vermella en sorgí una rosa vella. La llegenda s'ha acabat. Aplaudiu si us ha agradat. Però espereu, no tingueu pressa. Hi ha un altre tipus de princesa. Una molt valenta i molt intel·ligent. I un Sant Jordi, molt valent i molt intel·ligent. I entre tots dos, en lloc de matar el drac, van acordar una solució per a aquesta ocasió. Oh! En aquesta paella hi ha una meravella. Ben cuinat a foc lent, el drac estarà content i ja no menjarà la gent. I ara sí, la llegenda s'ha acabat. Aplaudiu si us ha agradat. Us desitgem bona diada i una gran abraçada.